Per a mi ser jove és un moment de creixement brutal, d'aprenentatge, de frustració. A mi sempre que parlo de la vida m'encanta referir-me a la natura i per a mi ser jove és fer-se rama i a més veure com tothom va creixent i tu també ho vas fent buscant com el sol, vull dir, és com, no ho sé, és com una forma molt bonica, crec, de créixer. Ser jove a les Terres de l'Ebre és una forma molt bonica de créixer envoltada d'un entorn preciós, de créixer veient, ja us dic, una natura i un paisatge preciosos que inspiren a qualsevol i que a més en gent preciosa i en gent molt bona que només és qüestió de trobar-la i només és qüestió de fer el teu racó. Sempre he sigut una persona com supercreativa i molt comunicativa, llavors crec que el món de l'art sempre ha estat al voltant meu en totes les expressions possibles, però sí que recordo farà com 4 o 5 anys que jo vaig trobar que o parlar o expressar-me ballant o d'altres formes, vull dir, ja no em permetia expressar tant, llavors vaig començar a introduir-me al món de la pintura i vaig descobrir que a mi m'ajudava moltíssim a veure reflexat el que jo tenia tan a dins. D'entrada va ser una experiència totalment pròpia i personal d'agafar 4 coses que tenia per casa, inclús sobretot al principi el llapis moltíssim, i de començar a pintar i a dibuixar jo sola pel meu compte. I a poc sí que vaig decidir anar formant-me, perquè sí que frustra molt quan tens la mà com molt poc educada i dius fes això i no ho acaba de fer. Llavors, sí que vaig anar buscant altre tipus de formacions més específiques sobre el que volia fer i això, però en un principi vaig començar d'una forma autodidacta, si podria dir, i jo a casa meva. L'Instagram i les redes socials és una cosa que a mi em genera moltes controvèrsies. Vull dir, en un principi vaig començar a fer-ho sobretot perquè entre companyes i amigues me van recomanar començar a mostrar el que feia, a compartir-ho per a que arribés una mica a més gent perquè trobaven que potser podria inclús servir d'algo. I jo una mica me vaig llançar fent una segona compte totalment, no sé, caòtica, on no hi havia cap fil concret que volia seguir i simplement vaig anar provant. I a poc me'n vaig anar donant compte de que tot això que feia, a part d'aportar-me moltíssim a mi mateixa, també podia inclús aportar alguna cosa a algú, perquè vaig començar a donar-me que la gent se sentia reflexada en el que jo al final portava dins. Llavors, este feedback me va ajudar moltíssim. Sincerament, a part d'entendre que moltes vegades en moltes situacions te sents sola davant del que penses o el que tens a dins i vulgues o no sentir que hi havia tanta gent que sentia el mateix i que d'alguna manera els estava ajudant, a mi me plena moltíssim i me motiva moltíssim per a seguir fent coses. Llavors, el món de les redes socials és molt difícil perquè moltes vegades te demana una constància i una productivitat que fent una obra tan personal i tan... No ho sé, vull dir, jo dibuixo i pinto per una necessitat que em surt de dins. Llavors, clar, que se convertisca en un treball de producció quasi mecànica és molt difícil i a vegades crema i cansa molt perquè la gent demana una constància quasi diària que si no tenen o no els hi pots oferir, al fin i al cap comences a tindre menys visites, menys likes, menys persones que comparteixen el que fas i clar, és frustrant moltes vegades. Llavors, t'està doble vessant, no? Vull dir, coneixes molta gent molt guai, fas una comunitat molt especial i per altra, això, tens esta necessitat de no parar. Que va ser sobretot a partir de la quarantena que jo, com molta altra gent suposo, vaig començar a aprofitar per a produir i pintar moltíssim perquè de sobte vaig trobar que com molta gent tenia molt de temps lliure i llavors va ser a partir d'aquell moment que
vaig començar a rebre molts de missatges de gent que m'estava dient m'està ajudant molt el que em fas, gràcies per saber dir o saber plasmar el que jo no sé dir en paraules, vull dir, coses que a mi realment d'entrada sobten moltíssim perquè, clar, vull dir, el que he dit, no? Una cosa que fas tant per a tu i que se queda tant a casa, pues que de repente algú de fora que ni et coneix de res te digui això, pues claro, pena moltíssim. A mi personalment la pandèmia puc dir que per una banda me va afectar moltíssim i per altra m'ha ajudat moltíssim, vull dir. A veure, me'n vaig donar compte de que de repente, i jo crec que això li ha passat a molta gent, portava molt de temps sense sentar-me jo sola davant del mirall i de dir estic aquí sola i només estic per a mirar-me. Vull dir, això és una cosa que a mi personalment me va costar molt i a més acceptar que no ho havia fet mai del tot íntegrament. Vull dir, soc una persona que sempre m'ha intentat cultivar personalment, però clar, el fet de repente estar de dir ara te toca això i exclusivament això, a mi me va costar moltíssim i encara és un procés que porto arrossegant de començar a descobrir que moltes coses de mi no m'agradaven, de moltes frustracions, un procés dur, però que puc dir que m'ha recompensat i m'està recompensant moltíssim. Ha sigut un any dur perquè, a part de tot este creixement, tota esta revolució dins meu, estic fent segon de batxillerat i, vulguis o no, el temps que he dedicat a mi ha sigut molt limitat. Llavors, ara mateix estic superestressada, tinc la CL aquí davant, després també tinc un examen de no sé què, després tal, i ja tinc el pis per anar-me'n a Barcelona a viure. L'any que ve la meva idea és fer Belles Arts. També és un tema que m'ha generat molta controvèrsia perquè no sabia ben bé què fer, però crec que Belles Arts m'ajudarà a explorar-me com a artista i a tocar una mica totes les branques de l'art i saber exactament quina és la que vull encarar el meu camí. I llavors una mica el meu futur ben bé, no m'agrada gaire pensar en el futur perquè jo soc una persona molt reflexiva i que pensa moltíssim, llavors si he de pensar en el meu futur, mare, vull dir, de moment m'intento centrar en el que soc ara i el que vull fer ara, però sí que és veritat que veig el meu futur com una persona que no sé, vull viatjar moltíssim, vull explorar-me moltíssim, vull veure molt de món. Tinc moltíssims referents artístics i ja vos he dit que les redes socials, un dels punts més bons que ha tingut ha sigut crear una mica una comunitat, o no sé si una comunitat o no ho sé, vull dir, ha sigut com entrar a una galeria d'art gegant en moltíssima varietat i moltíssima diversitat d'artistes i de persones, i això m'ha ajudat moltíssim a inspirar-me, a ajudar-me a créixer, inclús ens hem apoyat mútuament, ens hem ajudat entre totes. Llavors tinc molts referents artístics, ja vos dic, damunt molts que estan al meu cercle més pròxim. Crec que, com a qualsevol ésser humà egoista, les reivindicacions en les quals tinc més presents són les que més me toquen, tant sigui a mi directament com a companys o persones de les que estimo. Llavors, per exemple, la lluita feminista, la LGTBIQ, la lluita pels refugiats o la lluita saharaui, per exemple. Tot això són lluites que, sincerament, me toquen moltíssim i això, però de fet, jo crec que, no sé si és per l'educació que he rebut o pel meu esperit crític, qualsevol tipus d'injustícia a mi sempre m'ha tocat i no he entès mai ben bé el per què, no? Llavors, al fi i al cap, crec que he acabat fent de tot això una reivindicació i un activisme sense quasi voler i després més volent. Jo crec que realment estan presents a tots els aspectes de la meva vida, o així ho intento, i sí, vull dir, moltes vegades jo també dibuixo o pinto des de la ràbia, llavors tot això me provoca i me mou molt i sí, totalment, vull dir,
en molts de les meves pintures, escrits, inclús fotografies o tal. Vull dir, intento també donar missatges o deixar anar coses. A nivell artístic, crec que hi ha bastants de lligams. Ja vos dic que se creen comunitats molt boniques, però, per exemple, a nivell de les Terres de l'Ebre potser falta una mica de representació artística o, no sé, o de remuneració, no sé ben bé com dir-ho, però vull dir, potser falta donar-li importància a aquesta part del jovent perquè n'hi ha moltes i hi ha moltíssima gent que crea i que és un artista de caps a peus, però potser al final el propi cansanci de, pues, el que vos he comentat abans, de crear sense rebre realment un feedback personal i directe fa que moltes vegades ens acabéssim cansant i acabéssim preferint marxar, com és el cas de moltes i de fet inclús meu. Mira, jo he anat aconseguint a poc coses puntuals i tal, vull dir, a poc també vaig començar a vendre productes o coses que feia. També he aconseguit alguna col·laboració aquí o allà. Ara, per exemple, d'aquí 2 setmanes tinc la meva primera exposició a Barcelona. Ara mateix estic fent això. Vull dir, són coses puntuals de les quals no podria viure, però sí que se va recompensant el treball d'alguna manera, no? Però ja vos dic que ha sigut més a nivell inclús de jo i amigues preparar coses, de dir, vinga, anem a fer un tal o qual, o, mira, de Barcelona mateix que em van dir de fer una exposició.